Pensem que hi ha una institució que hauria d'haver jugat un paper fonamental en aquest conveni, tal que és la Universitat de València. No ha comptat tampoc, i almenys així ens consta a nosaltres, perquè també s'han rebutjat totes les seues al·legacions, amb la plataforma que des de l'any 95 va començar a mobilitzar i a conscienciar a la ciutadania valenciana de la necessitat de que no es construirà aquest hotel i de la necessitat, per tant, de salvar el Jardí Botànic. Estic parlant de la plataforma Salvem el Botànic, que ha tingut una lluita molt constant al llarg d'aquests anys. Des d'Esquerra Unida pensem que és important recordar una cosa que a més es diu i es reconeix per part dels tècnics municipals, i és que sí suposa una merma patrimonial per a l'Ajuntament la pèrdua de l'edifici municipal de l'Avinguda d'Aragó, que pensem que això és un triomf de les mobilitzacions ciutadanes, és un triomf en definitiva de la racionalitat de no perdre un jardí botànic de la importància del de València, i confiem en que al final aquest conveni, no hem de d'ací 2 anys veure com queda en un no res, i que el jardí botànic gestionat per la Universitat de València se pot créixer en la part que ara salvem, que és el solar de Jesuïtes.